Us animeu a fer aquest punt de llibre drac? Vinga, ara us expliquem com el podem fer. Per fer el nostre drac punt de llibre, ens descarregarem un PDF de les nostres xarxes socials o de la pàgina web de l'escola. Podreu fer dos tipus, aquest o aquest altre. L'un ja el teniu imprès i dissenyat, en canvi l'altre el podeu pintar vosaltres. Per retallar podem utilitzar un cúter o unes tisores. És ben senzill. Després de retallar obtenim aquests dos bocins de paper, l'un amb el drac ja imprès i l'altre en blanc perquè si el voleu dibuixar vosaltres ho pugueu fer. Ara us explicarem com ho hem de plegar. Per plegar-ho, simplement hem de fer-ho com mostra la imatge. Ara fem els 3 plecs i després us ensenyarem per quina cara ho hem d'encolar. Per encolar podem fer servir cola de barra, cola líquida o cinta adhesiva, com vulgueu. I aquesta és la forma final que ens queda després de fer els 3 plecs. Una de les 3 opcions seria utilitzar pega de barra. Fixeu-vos molt bé en quina de les cares hem d'aplicar la pega. Una seria la cara central. Vigileu de no posar pega fora de les línies de divisió. I l'altra és aquest triangle que ens queda sol aquí al final. Com que ja tenim els doblecs fets, ara simplement hem de seguir la forma que havíem fet al començament i aquesta és la disposició final. Ja tens el teu drac que serveix de punt de llibre. Anem a veure com es col·loca. Si el col·loquem aquí en aquest cantó de la pàgina, doncs ja sabem on hem acabat la lectura. Au doncs, a veure si ho feu.